deixat, si no es veuen una mica més grisosos, vale, una cosa així. La regidoria de turisme de l'Hospitalet de l'Infant i la Vall de Llors continua amb la seva programació d'estiu. El passat dimarts 6 d'agost, una vintena de participants van gaudir de la sortida de snorkel a la platja de l'Arenal. És una de les propostes que té un gran èxit i sempre aconsegueix omplir totes les places. L'empresa Plankton Diving va ser l'encarregada de dur a terme aquesta activitat per tal de conèixer la fauna i la flora que es pot trobar a les platges del nostre municipi. Doncs principalment en quant a peixos podem trobar espècies d'interès comercial, com poden ser la dorada o el llobarro, o d'altres una miqueta menys comunes, com poden ser els fadrins o les julioles, que tenen, per exemple, molt interès en l'estudi del canvi climàtic i són així molt colorides, molt boniques. També podem trobar pops, podem trobar estrelles, podem trobar pepinos de mar, eriçons de mar, que són espècies molt diverses entre elles. Abans de submergir-se dins del mar, els monitors i monitores van realitzar una petita xerrada per explicar a totes les persones participants què podien trobar dins de l'aigua i com funcionava l'activitat. Bueno, en general a la gent li agrada molt, encara que tots estem acostumats a anar a la platja, normalment no ens fiquem a dins i busquem el que realment hi ha. Molts cops pensem que a les platges costaneres o urbanitzades la vida està molt reduïda, però tot el contrari. En general, el que trobem és una biodiversitat molt, molt fructífera. L'empresa Plankton Diving va facilitar tot el material per realitzar aquesta activitat organitzada per la Regidoria de Turisme. Si voleu consultar el programa complet del mes d'agost, ho podeu fer a través del lloc web de l'Ajuntament o bé a la pàgina web de Turisme.